Som una estació del metro de Barcelona i volem parlar durant uns moments del principal problema que té la gent d'aquest país, que és la manca de feina i les altíssimes taxes d'atur. És obvi que en la propera legislatura tota la política econòmica ha d'estar orientada al creixement econòmic i, per tant, a la generació d'ocupació, a la generació de feina. I en el programa portem un llistat llarg de mesures que ens sembla que és possible que el govern espanyol pugui plantejar en la propera legislatura. En el marge fiscal que té el govern espanyol s'hi poden definir coses. En el terreny de la bonificació, en el terreny de les subvencions directes a la creació, en el terreny de les deduccions fiscals a la inversió empresarial que generi ocupació, en el terreny de la lluita contra la mobilitat o en el facilitar l'accés a les petites i mitjanes empreses. La creació d'ocupació ha de ser la prioritat de la política econòmica del proper govern. Una política econòmica orientada al creixement, no només basada en l'austeritat, sinó que posar l'accent en els incentius que des dels governs podem fer perquè les empreses puguin generar l'ocupació que necessitem.